Hi havia algun tipus de llibertat d'expressió o eleccions lliures? No, per a res, no hi havia cap tipus d'eleccions. Una vegada van fer una cosa similar a un referèndum amb la gent que ells decidien, però no hi havia cap tipus de poder d'elecció. De totes formes, encara que hi hagués eleccions lliures, Rússia eliminava aquells que no els hi agradava. Durant aquell temps a Lugansk hi havia un concepte que era anar al soterrani. No era res formal, no hi havia jutges ni tribunals ni res, era la manera en què els separatistes s'ocupaven de la gent que no els hi agradava, els tancaven i els torturaven. No era només per estar en contra seva o del govern de Rússia, si eres una persona amb molts diners, per exemple, també hi podies anar. Hi va haver el cas d'un matrimoni que vivia a Zorinska, un poble del Donbass, que eren empresaris forners i tenien bastants diners, tothom ho sabia, doncs el marit el van agafar i el van tenir allà durant un temps, fins que la dona, pagant molts diners amb molt esforç, va aconseguir que l'alliberessin, ja no sé què més ha estat d'ells. Però és un exemple que només pel fet de tenir diners et podia tocar. A la casa dels empresaris això passava sobretot als anys 2014 i 2015, després hi van haver menys casos, però sí és cert que si t'oposaves públicament a les polítiques de Rússia et podien enviar o al soterrani o a la presó i allà hi podies morir. Per exemple, conec el cas d'un home que era professor a la universitat i ell estava a favor d'Ucraïna, el van portar també al soterrani i el van torturar durant molt de temps. Només es va salvar perquè es va fer un intercanvi amb presoners d'Ucraïna i va poder ser alliberat. En aquell context un havia de saber de què es podia parlar i de què no, i també amb qui es podia parlar i amb qui no. Per exemple, jo no parlava de temes polítics amb ningú que no fos de confiança. Era com en els temps de la KGB, havies de saber quan parlar i navegar aquestes situacions.